Hola, sóc el Joan, porto la producció i coordinació de les jornades professionals del DEA d'aquest any. La meva recomanació per al festival d'enguany és Les amigues de l'Àgata, el primer llargmetratge de quatre noies d'aquí a Barcelona. I bé, és una pel·lícula que m'interessa molt, no només per al tema que parla, que acaba parlant d'elles mateixes, de l'estat generacional en què estan, sinó perquè és una pel·lícula que respira la pròpia manera en què s'ha fet. Bueno, tardaria en ser tenir una cabanya al bosc, en plan... Bueno, una cabanya però, amb calefacció. I el menjar, per exemple, què fas? No ho sé, ja m'ho pensaria. Quan t'heu pensat d'anar cap a casa, vosaltres?